L'Associació Valenciana d'Agricultors, AVA, SAJA, i la Unió Llauradora i Ramadera acusen els governs valencià i estatal de maltractar i negar un preu raonable als propietaris dels terrenys expropiats, sobretot quan estan travessant una dura crisi de rendibilitat. El secretari general de la Unió, Carles Peris, s'ha referit al respecte just en el moment que una gran empresa com Volkswagen vol instal·lar una gran factoria de bateries en el Parc Sagunt 2, al temps que incidís en que la solució sempre és aplegar a un acord entre l'administració i l'agricultor. Des de la Unió pensem que no és just que el govern central i la Generalitat no respecten el valor dels terrenys agraris que ha proposat el jurat provincial d'expropiacions. No vol dir que perquè l'administració valenciana hagi pràcticament malvenut o quasi regalat els terrenys públics a una multinacional, que ara els llauradors tinguem que regalar les nostres propietats. Una vegada més, pensem que n'hi ha que aplegar a un acord per part de l'administració en els nostres propietaris i que respecten aquests preus de valoració que ha fet el jurat provincial, i més en un moment que el sector agrari travessa dificultats de rentabilitat i no és qüestió de que vinguin a abusar de les nostres propietats en unes expropiacions del polígon industrial del Parc Sagunt 2. Tal com declara també el president d'AVA SAJA, Cristóbal Aguado, creuen totalment injust i deshonest aquest procedir per part de l'administració, fet que els agricultors no es mereixen. Per la qual cosa, Aguado anuncia mesures més actives com anar als tribunals i manifestacions per tal que l'administració rectifique. Anem a anar i acabar en tribunals? Anem a fer manifestacions? Anem a fer tota la rellevància social possible? Els llauradors representats per les organitzacions agràries? Perquè això, en un estat democràtic, este comportament manipulador de l'administració no cap. Així és que demane a l'administració que rectifique, demane que deixen que el jurat de just i preu, que ha dit el valor que té el sòl, se materialitze en una realitat i que, des de luego, no insulte als llauradors. Aguado i Peris lamenten i critiquen durament aquesta situació i asseguren que els afectats, assessorats per totes dues organitzacions professionals agràries, estan començant a rebre demandes per la via contenciós administrativa del Tribunal Superior de Justícia per part d'Espais Econòmics Empresarials, participada per la Generalitat Valenciana i el Govern Central, perquè no accepta el preu just proposat pel Jurat Provincial d'Expropiació.